El Club Deportiu Terrassa ha perdut aquest diumenge per 2-3 amb el Taburiente, sumant així la quarta derrota de la temporada. Un resultat que no beneficia el conjunt d'Alejandro Ayabarrena davant d'un equip que també és un candidat a lluitar per la permanència. La derrota, però, és injusta, ja que el conjunt de les Pedritges es mereixia com a mínim puntuar. Les Canàries, però, han estat més encertades en les seves aproximacions a l'àrea. Als 4 minuts, Valentina Rinaldo ha fet el 0-1. Al quart d'hora, però, el Club Deportiu Terrassa ha empatat en una jugada assajada de penal que ha transformat Sílvia Gavarró. Però el Taburiente, amb dues dianes abans del descans, ha encarrilat la victòria. Marie Villoc, de penal, ha fet l'1-2 i Valentina Levy, amb un fort xut, ha col·locat l'1-3. L'equip terrassenc s'ha volcat en atac en el segon temps, però després de moltes ocasions, només Laura Bruguera, a 2 minuts per al final, ha pogut retallar distàncies. El Terrassa és penúltim amb 2 punts, un més té l'Atlètic, que ha empatat a 1 amb el Club de Campo. L'única victòria ha arribat de la mà del Club Egara, que ha golejat 1-4 l'Alcalà. L'equip d'Adrián Loc és 5è amb 6 punts.